arrivem al final de la nostra actuació. Era el nostre desig que la mostra que s'ha oferit ens hagi agradat i haguen estat a gust amb nosaltres. Només em queda agrair la seva atenció i, com no, al grup de dansa Centenet, el convidar-vos aquesta nit a compartir amb ells la 20a mostra de danses tradicionals i populars de la vila d'Ibi. Sense més, i dedicada a tots vostès, ens acomiadem a la Junta de Benissanet. Gràcies de nou i bona nit.